El ple ha aprovat les noves tarifes de l'autobús a Terrassa per aquest any 2013. El bitllet senzill passa d'1,35 a 1,45 euros i la T25 de 17,30 a 18. La principal novetat, però, és la modificació de les targetes de bus T65, T-Social i T-Social reduïda, que a partir de la primavera s'unificaran en la T-Blanca. Aquest títol proposa un model de tarificació progressiu segons els ingressos. La podran adquirir les persones de més de 65 anys, els prejubilats de més de 60, els discapacitats i els seus acompanyants i els incapacitats permanents. El principal objectiu amb la reforma de la targeta és l'estalvi de l'administració. L'actual situació de crisi econòmica ha situat a moltes famílies en una situació de risc d'exclusió social i ha fet necessari replantejar les prioritats que ens havíem marcat els anys anteriors. Alhora, l'important pes d'aquests col·lectius, juntament amb una caiguda del nombre de persones usuàries de pagament, ha provocat un increment constant de l'aportació municipal al transport públic. En aquests moments, la situació que estem vivint no és, evidentment, la mateixa que l'any 2007, quan vam prendre la decisió de la gratuïtat dels autobusos als majors de 65 anys. La situació actual i el context econòmic són molt diferents, molt difícils i molt complicats. És per això que es fa del tot necessari reajustar els títols socials i centrar el seu impacte en aquelles persones que es troben en situacions més clares de risc i vulnerabilitat. Ni Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ni els grups de l'oposició han vist amb bons ulls el canvi. Iniciativa i PP han coincidit que el nou model és millor que el vigent fins ara, però han lamentat que no contempli la gratuïtat de determinats col·lectius en situació precària. Tots dos s'han abstingut en la votació. El meu grup considera que s'ha perdut una bona oportunitat per fer una revisió profunda de la gratuïtat per a majors de 65 anys, que s'ha perdut una bona oportunitat per articular veritables títols socials que redistribueixin l'esforç en el sosteniment del transport públic d'una manera més justa i més equitativa entre tota la població de Terrassa. El que pensem des del nostre grup és que hauríem de començar almenys des de l'equip de govern, en aquest cas des del grup municipal socialista, per reconèixer que es van equivocar, per reconèixer que no es poden adoptar determinades mesures, i això és el més greu, sense un estudi econòmic del seu impacte. I així els hi vam criticar l'any 2007. Qui sí s'ha oposat és Convergència i Unió, que ha criticat la legitimitat del nou model, l'escalat de pagament i el fet que els acompanyants hagin de pagar segons els ingressos de les persones discapacitades a les que ajuden. Preguntem nosaltres quanta d'aquesta gent que ara deixem fora, que evidentment tenen uns ingressos potser superiors a gent que està en altra situació pitjor, no està sostenint els seus fills i els seus nets. La regidora responsable ha aclarit que des de serveis socials ja es donen ajuts per la mobilitat dels col·lectius més vulnerables i que existeixen títols de transport a l'ATM amb altres descomptes. Tot i això, s'ha compromès a continuar treballant per millorar el model. Els grups municipals del PSC, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i el PP han rebutjat el tancament de l'escola Can Montlló amb una proposta de resolució conjunta presentada al ple de febrer. D'aquesta manera han mostrat la seva solidaritat amb la comunitat educativa d'aquest centre i del que assumirà el servei, el Roser Capdevila. Per aquest motiu, demanaran al govern de la Generalitat que revoqui la seva decisió i avanci en la construcció de l'escola Can Montlló en el lloc inicialment previst. A més, demanaran a l'administració catalana que prengui els acords de govern imprescindibles pel finançament, licitació i execució de les obres dels instituts Aymarigues i Can Roca i de l'escola Sala i Vedrines actualment en ubicacions provisionals. Les tres formacions han acusat la Generalitat de faltar als seus compromisos i de no prioritzar l'educació. Alhora han defensat el model educatiu aconseguit pel centre, el dret d'elecció dels pares i han alertat de les repercussions que tindrà la mesura en l'escola d'acollida d'aquests alumnes, el Roser Capdevila. No és el moment de retreure, sinó el moment de treballar plegats. I en aquest moment el que toca doncs, és assegurar la supervivència d'aquesta comunitat educativa i evitar la massificació també del Roser Capdevila. Sobretot pel que deia abans, perquè en definitiva, quan parlem d'educació, estem parlant sobretot i especialment d'educació pública, parlem sobretot de futur, parlem de capacitat d'innovació, de competitivitat de persones formades i parlem també d'equitat i de justícia social, que no és un tema menor en els temps que vivim. Si la recepta per fer un país més competitiu i abordar un canvi de model econòmic, de model productiu, del coneixement, de la innovació és més alumnes per aula, i si és veritat,
miro el Partit Popular, però menys mestres, que això no ha sigut el Partit Popular, sinó que ha sigut el govern de Convergència i Unió, menys beques, menys inversió en educació, una reducció en els últims dos anys de gairebé el 15%, per tant, estem situant-nos a 5 anys enrere del que hi havia en temes educatius. Escoltin, això no va bé. No entendemos el cambio de opinión. No viene motivado por la crisis, porque el compromiso de Generalitat se tomó en plena crisis, con lo cual, ¿por qué viene motivado? No lo han explicado. No lo han explicado. Por esa razón entendemos que lo que procede única y exclusivamente es revocar esa decisión, porque no tiene ningún tipo de justificación. Si la Generalitat en su momento asumió un claro compromiso de construcción de este equipamiento junto con otros, ha de cumplirlo. I no queda absolutamente nada más. Per la seva banda, Convergència i Unió ha defensat els arguments aportats pel Departament d'Ensenyament sobre les dificultats econòmiques i la davallada de la natalitat. Tot i això, ha reconegut que ha intentat diverses gestions per aturar la decisió, però no ho ha aconseguit. No ens oposarem a que es prengui aquesta resolució, però no hi podrem donar suport. No hi votarem que sí, i ho lamentem terriblement. Continuarem parlant amb la consellera Rigau, com hi vam parlar ahir, com hi vam parlar abans d'ahir, després d'una reunió justament amb membres de les dues escoles. I som conscients, dramàticament conscients, del trasbals extraordinari que això suposarà. En som. I per això continuarem insistint i continuarem negociant. Hem volgut ser honestos amb vostès i dir-los que per part nostra no ens n'hem sortit. Ens hagués agradat haver-nos-en sortit. La formació s'ha abstingut en el rebuig del tancament, però ha defensat el segon punt de la proposta per tirar endavant els centres provisionals a Terrassa. El de febrer ha estat l'últim ple municipal de Pere Navarro, després de 26 anys a l'Ajuntament de Terrassa. L'exalcalde ha renunciat al càrrec de regidor que tenia, després de traspassar l'alcaldia a Jordi Ballart. L'exalcalde ha dit que s'ha de dedicar al Parlament de Catalunya, però que continua treballant per la ciutat. Deixo de ser regidor en aquest moment, en aquest precís instant, i us voldria donar les gràcies, per tots aquests anys. He sigut alcalde, he sigut regidor de moltes matèries, que m'han ensenyat també moltes experiències. He conegut a moltíssima gent, he après molt. Tinc un càrrec de responsabilitat en el Parlament de Catalunya i el vull fer bé. I si m'hagués quedat aquí, hagués volgut fer bé de regidor. I per tant, com que les dues coses jo crec que són impossibles de fer, el que he decidit és deixar de ser regidor a l'Ajuntament de Terrassa, malgrat que, evidentment, amb un gran dolor. Dir-vos que tindreu una persona allà al Parlament que defensarà, sens dubte, els interessos de la ciutat de Terrassa i els interessos també de Catalunya des del catalanisme d'esquerres que representa avui el Partit dels Socialistes a Catalunya. L'alcalde Jordi Ballart li ha adreçat unes paraules d'agraïment en nom de tots els regidors. Com a alcalde i com a regidor, evidentment agrair-te la feina, el teu compromís, el teu sacrifici per la ciutat i, evidentment, tal com vam expressar també en el ple de renúncia a l'alcaldia, desitjar-te molts encerts en el futur i que, evidentment, doncs, des d'aquells àmbits de responsabilitats que tinguis, segueixis tenint al cor la ciutat de Terrassa. Moltíssimes gràcies, en nom de tots. En el seu lloc entrarà el Modena Almagro, número 12 a la llista del Partit dels Socialistes a les últimes eleccions municipals. Aquest dijous al migdia, Pere Navarro també ha renunciat al seu lloc a la Diputació de Barcelona per dedicar-se al lideratge del Partit dels Socialistes al Parlament de Catalunya. Una de les poques propostes en què han coincidit tots els grups en aquest ple de febrer és la del Partit dels Socialistes en contra de la corrupció i per la regeneració democràtica. El ple ha instat a la Generalitat a que tramiti abans d'acabar l'any la llei de transparència i una nova llei electoral que faci més oberts els partits i el ciutadà més participatiu. La proposta de regeneració democràtica i contra la corrupció, doncs nosaltres continuem abocant i per això demano doncs també a la resta de grups doncs que la sintonia doncs sigui aquesta, no? Des de la tranquil·litat, una condemna contundent. Gràcies. Que aquesta sensació que tot és corrupte
no és cert. De fet, hi ha una gran majoria de les persones que ens dediquem a l'acció política i ens dediquem temporalment a l'acció política ho fent amb una clara vocació i amb un esperit de servei públic. En aquests moments nosaltres tenim un bon sistema de contractació pública que és molt garantista. El problema és que és molt opac en el sentit de poder accedir a informació concreta. La llei de transparència, entre d'altres, per exemple, ha de preveure que hi hagi un portal únic en el qual sapiguem cada empresa per qui està contractada. En aquest cas, excepcionalment, per la situació tan delicada que s'està vivint al país, amb innumerables casos de corrupció de tots els costats, senyor Pérez, amb moltes investigacions obertes, absolutament desmoralitzant, són necessàries reformes i actuacions per la regeneració democràtica i la transparència i contra la corrupció. D'altra banda, un conjunt de 20 mesures presentades per Convergència i Unió per lluitar contra la crisi han estat rebutjades per l'equip de govern per considerar que els dos eixos de les propostes, social i econòmic, estan inclosos en el pla de mandat i en els pressupostos municipals aprovats. El Partit Popular s'ha abstingut. El govern ha animat els nacionalistes a dur les seves iniciatives en la pròxima Junta Extraordinària de Portaveus que es farà dilluns. El Partit Popular s'ha quedat sol en la defensa de la proposta de llei per reformar les administracions locals que proposa el govern central i que preveu un estalvi, segons uns, i una retallada, segons uns altres, de 7.000 milions d'euros. El Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya Verds i Convergència i Unió s'han unit en una moció per rebutjar un avantprojecte que, diuen, no estalvia diners, sinó que elimina serveis. Aquest avantprojecte que ens presenten doncs no respon a les expectatives doncs del món local, molt al contrari, aquesta és una proposta que va en detriment dels serveis públics que presten els ajuntaments, que va de cara a la privatització, que retalla l'autonomia local. Quin és l'autèntic objectiu de l'avantprojecte? Proscriure i tancar els serveis de benestar que els ajuntaments han estat creant al llarg de les darreres dècades. Dits sense embuts, ens conviden a tancar més de la meitat de la nostra casa. Hi ha una cosa que es diu en lleis, que vostè coneix molt millor que no pas jo, que diuen que Catalunya té les competències exclusives en organització territorial. I això vol dir qui té les competències en què. Si es poden mancomunar serveis, si es poden traspassar als consells comarcals, a les diputacions o a la Generalitat. Però no ho ha de marcar l'estat espanyol, això, perquè ja resulti, o quina cosa, una llei que ens diu que tenim competències exclusives en això. Era i és necessària una reforma de l'administració local, indubtablement, per garantir el principi d'una administració i una competència, per evitar duplicitats i, per tant, evitar majors despeses, per racionalitzar i optimitzar recursos, per racionalitzar i optimitzar estructures, per garantir la sostenibilitat i estabilitat financera, per garantir un adequat control pressupostari. La proposta aprovada diu que la futura llei és un atac a l'autonomia local i, si bé aposta per una revisió d'aquesta administració, fa una crida a la mobilització del municipalisme a defensar-se i reivindicar els ens locals com a prestadors de serveis de proximitat. A Terrassa no hi ha cap servei municipal amb el símbol d'una orella, que vol dir que s'atenen les persones sordes amb el llenguatge dels signes. Aquest és el principal motiu pel qual el ple ha aprovat, amb l'abstenció del Partit Popular, per no fer referència a la llei estatal, una proposta presentada per Convergència i Unió de suport a l'Associació de Persones Sordes de Terrassa. La moció preveu una major sensibilització dels ciutadans sobre la problemàtica dels sords, posar mediadors en serveis públics per atendre amb el llenguatge dels signes i adequar el local que l'entitat té a la ciutat. En què la major part de la societat oient encara té un gran desconeixement de les necessitats d'aquest col·lectiu tan fràgil i vulnerable, fins i tot sobre el que significa veritablement ser una persona sorda i la dificultat d'accés als serveis més bàsics, socials, educatius, laborals. Pel que fa a l'arrel del problema, aquesta no és altra que la reducció que ha fet aquesta administració competent, la Generalitat, de la subvenció que venia rebent la Federació de Persones Sordes de Catalunya, FESOCA, i els corresponents endarreriments en els pagaments. Aquesta retallada de la Generalitat ha suposat una reducció del 17%. I que prefieren una exposició de motius erràtica
antes que dar su brazo a torcer. Y además en contra de sus propios actos. Porque les recuerdo que la ley catalana a la que ustedes hacen referencia en su exposición de motivos hace una extensa referencia a la ley estatal y que esta ley fue votada por unanimidad del Parlamento. D'altra banda, el ple ha rebutjat dues propostes, l'una presentada pel Partit Popular per crear la figura de l'agent cívic voluntari per assessorar els ciutadans en contra dels comportaments incívics. Aquesta moció ha estat rebutjada per l'equip de govern i l'abstenció de Convergència i Unió. I l'altra, presentada per Iniciativa per Catalunya Verds i que s'ha emportat l'oposició de tots els grups per desprogramar el quart cinturó i impulsar un nou model de mobilitat més sostenible i acord amb les noves necessitats comarcals. L'Ajuntament impulsarà una xarxa ciutadana d'horts urbans per l'autoconsum. El ple ha fet l'aprovació inicial d'aquest programa que s'encabirà en espais tant públics com privats sense ús. La sessió serà temporal i gratuïta per a desenvolupar un projecte d'horticultura. El consistori actuarà com a mediador entre propietaris i demandants per articular la gestió a través del treball en xarxa. Totes les formacions han recolzat la iniciativa. Diria que és un programa que pretén conjugar objectius mediambientals amb objectius de tipus social o comunitari, que ho fa plantejant fórmules de gestió d'espais sense ús que beneficien a totes les parts implicades, als propietaris, que tindran uns espais ben mantinguts, a les entitats que podran desenvolupar els seus projectes, a l'Ajuntament, que enfortirà el capital social, i a la ciutadania en general, perquè gaudirà d'espais amb una millora ambiental considerable. El Partit Popular ha mostrat el seu recolzament a la iniciativa, però ha demanat control del que es cultiva. També ha plantejat altres usos per als espais buits, com l'habilitació d'aparcaments. También se tendría o se debería contemplar la posibilidad de que para estos espacios se puedan convertir en otro tipo de opciones, como por ejemplo estacionamientos con la cadencia que nosotros tenemos en nuestra ciudad, siempre desde luego con las mismas condiciones de cesión, obviamente como se figura en el anexo 3, como está explicado, en relación al IBI. También quisiéramos tener claro y que asimismo se transmita con total rotundidad que el cultivo de plantas no permitidas por la ley no estará permitido bajo ningún tipo de concepto. Des de Convergència i Unió han recordat que la seva formació ja va plantejar la possibilitat d'habilitar zones d'aparcament en solars buits de la ciutat. Sobre els horts urbans s'hi han mostrat a favor. Tot el suport també en aquest programa d'horts urbans, que dona una aplicació i jo no he vist enlloc que en negui cap altra. Per tant, el vot favorable del nostre partit, del nostre grup municipal, aquesta proposta de programa, que a més, per quelcom que no s'ha indicat, però sí que la regidora Herrero m'ha comentat per telèfon, que és que és revisable i ampliable, que és una primera prova i que, per tant, podem fer tots els retocs que calguin en un futur. Es calcula que actualment hi ha a Terrassa 200 solars privats i 80 públics en desús i de més de 500 metres quadrats que es podrien dedicar a encabir-hi horts urbans. Dues associacions han fet arribar en aquest ple de febrer les seves peticions a l'Ajuntament de Terrassa en l'apartat de participació ciutadana. D'una banda, l'Associació Cultural La Gallineta ha centrat la seva intervenció en la defensa del Casal Popular L'Atzur, que han definit com un projecte d'autogestió i autoorganització juvenil i popular que vol ser un espai de transformació social i d'unitat popular. Degut a que l'activitat de l'Atzur es du a terme en un immoble ocupat del carrer Arquímedes, propietat de Caixa Penedès, que ara en reclama el desallotjament, l'associació reclama el posicionament del consistori i que actuï de mediador amb l'entitat financera per poder continuar. I davant de tot això proposem que l'Ajuntament es posicioni públicament en defensa del Casal Popular L'Atzur, que l'Ajuntament faci de mediador amb Caixa Penedès per aconseguir la cessió temporal del local. L'Ajuntament cedeixi la gestió de locals de titularitat municipal a col·lectius socials o culturals de la ciutat per tal que es puguin autogestionar lliurement. I per últim, que es penalitzi mitjançant pujades de l'IBI als edificis ocupats, perquè el Casal Popular L'Atzur és present i sobretot futur. L'Ajuntament es posiciona a favor de qualsevol activitat de les entitats que reverteixin el bé comú de la societat, a la transformació social. Si aquesta és, com ha expressat el Casal Popular L'Atzur, té el recolzament de l'Ajuntament.
en quant a la petició de que fem de mediadors, dir que crec que nosaltres, tal i com fem de mediadors en molts casos, aquí també farem de mediadors si les voluntats estan d'acord. D'altra banda, l'Associació Espai Democràtic Intercultural ha denunciat al ple violència injustificada per part dels Mossos d'Esquadra en uns fets que van tenir lloc el passat 26 de gener en un pis del carrer La Lluna. A més, ha concretat que es va agredir de forma injustificada 6 persones i que 4 van ser detingudes. Per tot això, que proposem a l'Ajuntament en el ple que es posicioni públicament contra la violència injustificada que han exercit els Mossos d'Esquadra contra 6 ciutadans terrassencs el dia 26 de gener del 2013. Demana explicació a la consellera d'Interior de la Generalitat, Principina, per l'actuació dels Mossos d'Esquadra pel cas que ens ocupa. El tercer es crea un òrgan municipal i independent dels cossos de seguretat de l'Estat que controli les funcions i el correcte funcionament d'aquest. L'Ajuntament, en el cas del segon punt, demanarà a la propera Junta Local de Seguretat, prevista d'aquí unes setmanes i que comptarà amb la presència del conseller d'Interior, una ampliació d'informació i els aclariments necessaris sobre els fets que s'han exposat. I en el tercer punt, doncs dir que l'Ajuntament, la Terrassa, ja disposa en aquests moments d'un òrgan de participació ciutadana, que és el Consell de Seguretat Ciutadana de Terrassa. La Bòria ha explicat que l'Ajuntament sempre es posiciona en contra de la violència injustificada, però que en aquest cas ha d'esperar el tancament del procés judicial obert per poder opinar amb coneixement. La regidora també ha defensat la tasca dels Mossos com a professionals garants del compliment de la llei i de la seguretat dels ciutadans.